Doncs a nivell individual, la tasca de cada persona seria cuidar la seva salut de les artèries, que seria la salut cardiovascular, que són les que aquesta malaltia de les artèries produeix doncs, un infart o un ictus o una malaltia de les artèries de les cames, diverses manifestacions diferents. El que podem fer és, un, evitar fumar. El tabaquisme és un factor de risc molt important. Després hi ha uns altres factors que incideixen sobre diverses malalties, com seria el sobrepès, l'obesitat, la manca d'exercici físic. Aquests factors condueixen a una alta prevalència de diabetes i la diabetes és un dels factors de risc molt important. Un altre factor seria l'excés de colesterol a la sang, que estaria relacionat també amb la dieta, i això ja seria amb el sobrepès. O sigui, és molt important que fem una dieta saludable, bàsicament la nostra, la mediterrània, que és rica en verdures, en fruita, en llegums. Utilitzem l'oli d'oliva, consumim com a proteïnes bastant peix i en el cas de carns intentar que sigui carn de pollastre o de gall dindi i no tant carn de, per exemple, de veu o de vedella. Això en quant a alimentació. Nosaltres hauríem d'intentar fer més exercici físic, portar una vida més activa per evitar també l'obesitat. I després, molt important, cuidar la tensió de la sang, que això estaria molt relacionat amb el consum de sal. A nivell sanitari, fins ara el que hem fet sempre és donar tractament a les malalties, però cada vegada més hi ha la convicció de que nosaltres tenim, els sanitaris, una tasca educadora. Hem d'aprofitar les visites per educar els nostres pacients, doncs informant sobre aquests factors de risc i la seva importància, que és el que us he comentat, i d'aquesta manera també fer conscient als pacients de que són els protagonistes de la seva salut, que nosaltres no podem cuidar la seva salut si ells no col·laboren, no? O sigui, que els pacients s'adonin de que les coses no se solucionen amb pastilles, sinó que s'ha de portar una vida saludable i nosaltres els hem d'ajudar a educar-los perquè tinguin coneixement de com fer-ho. Doncs l'administració té un paper fonamental perquè doncs clar, si nosaltres eduquem, el pacient és conscient i intenta cuidar-se, però després tot l'entorn no l'ajuda, doncs ens trobem a problemes de que tot l'entorn no és saludable. Aleshores, l'administració ha fet estratègies molt útils, per exemple, la llei antitabac ha salvat moltes vides, perquè ha disminuït les malalties relacionades amb el tabac, que és una de les causes importants de l'esterosclerosi. Després, normatives en quant al consum de sal. Hi ha estudis que han demostrat que només reduint la sal de l'alimentació se salva moltes vides, per la qual l'administració s'ha posat en diguéssim, limitar el consum de sal en els aliments preparats, en l'alimentació infantil, el pa està molt controlada la sal que porta el pa. Això és una tasca de l'administració. L'etiquetatge és molt important. L'administració ha tret ara una normativa en què les etiquetes tenen una lletra que es pugui entendre i que, per exemple, quan el pacient vulgui saber si té sal, un aliment posi sal, no posi sodi, que és el que posava abans i la gent doncs, que no té coneixements de química no ho entenia. El vending a les escoles, molt important, que es pugui tenir l'opció d'agafar un entrepà o d'agafar una fruita, escoles, universitats, etc. Són estratègies que ajuden a que les persones puguem, si tenim idea de fer-ho, doncs fer una vida sana.